Els opositors a l'ampliació de l'embassament de Iessa han rebut amb música militar els tècnics de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que ja fa 2 dies que miren d'aixecar actes d'expropiació a la zona. Veïns i membres de col·lectius conservacionistes denuncien l'impacte ambiental i social que l'ampliació del pantà tindrà a la zona. L'embassament de Iessa està situat a la conca del riu Aragón, a la línia que separa Saragossa de Navarra, i té una capacitat de 500 hectòmetres cúbics. Amb el recreixement que es materialitzarà fent pujar la presa a 30 metres, Iessa triplicarà la capacitat, amb la possibilitat d'embassar 1.500 hectòmetres cúbics. Sigüés, on viuen 170 persones, quedarà completament cobert. L'ampliació de la reserva és una vella aspiració dels regants d'aigües avall de l'embassament, però ara s'ha convertit també en un dels pilars del pla hidrològic, perquè la presa constituirà un dels grans dipòsits que permetrà mantenir el cabal ecològic de l'Ebre als anys de sequera. Es un embalse que va a aumentar en 1.000 hectómetros cúbicos su capacidad y un embalse concebido y confirmado por algunos expresidentes de la Confederación como embalse de reserva estratégica para el Plan Hidrológico Nacional. Aquest dijous i divendres està previst que els tècnics de la Confederació tornin per mirar d'oficialitzar les expropiacions.